Pues vos presente a Belén Roig, per favor. Bueno, primer de res també agrair la disponibilitat de Belén. Belén, professional molt important dins del món de la música, és una gran cantant de música clàssica, que està avui en dia en un nivell molt alt. És a dir, no vos hem portat a qualsevol persona. El dimecres passat els vostres companys varen vindre a parlar amb Paco Muñoz, que és també una altra gran personalitat dins del món de la música i que està també tan proper com Belén de nosaltres. Avui tenem el plaer i l'honor de compartir esta estona del matí en Belén, que mos va contar quina és la seva trajectòria, què és el que ha fet, què és el que ha estudiat, on ha anat i com s'ha format dins per arribar a la professionalitat en la que està. Bé, no cal dir-vos que l'educació i el respecte ha d'estar per damunt de tot, d'acord? Perquè se ho mereix tant Belén com se ho mereix el Paco Muñoz o qualsevol persona que vinga a xerrar i a compartir amb vosaltres un rato. D'acord? Després, quan Belén acabi la seva exposició, n'hi haurà un ratet per a poder-li fer unes preguntes que tenim preparades i anireu apuntant. Sabeu que al final de l'activitat tenim que fer com un resum biogràfic de tot allò que conta Belén. Tot allò que sigui interessant, que vos pugui aparèixer interessant, ho apunteu. Després en classe farem aquesta biografia que tindrem que compartir i traduir-la a l'anglès i compartir en aquests instituts que també formen part del mateix projecte europeu. Bé, doncs apunteu totes les coses que penseu que poden ser rellevants i ja, sense més, comencem i parlem un ratet en Belén. Sentem? Bueno, moltes gràcies. Se m'escolta? Moltes gràcies per convidar-me al Departament de Música de l'Institut. Jo estic supercontenta d'estar ací. Vos conto una cosa. Jo vaig ser... El meu any va ser els primers alumnes, vam estrenar a l'Institut i tenia moltíssima il·lusió perquè estava tot supernou. Jo recordo que vaig fer primer de secundària encara en el col·le, en real, i estaven acabant l'Institut. I era tot una gran sorpresa, era tot superbonic, però realment el que més m'emporta de l'Institut són les persones, amics que m'han quedat per a sempre, mestres i sobretot que vaig eixir d'ahir molt ben formada. Aprofiteu molt el centre on esteu. De veres que vos dic que jo conec altres centres i teniu que estar agraïts i aprofitar cada moment. Aleshores, res, m'han convidat a esta xerrada. Com sabeu, o si no ho sabeu, jo soc cantant lírica, ara explicaré bé què és això, i és la manera que tinc de viure, és la meva professió. Més que parlar-vos d'una professió, jo volia animar-vos a que sempre descobriu quina és la vostra vocació. Jo mai m'he plantejat quina professió volia tindre, sinó simplement sentia que la meva vocació era cantar i la professió ha vingut sola, no he tingut que buscar-la. Sempre busqueu en la vida allò que més estimeu, allò que vos agrada. Si encara no ho heu trobat, no patiu, sou molt joves, ja vindrà, però és important que la felicitat després en la vostra vida futura, laboral, personal, vinga perquè feu alguna cosa que vos agrada. I això és el primer que vos volia dir, no? Bé, anem a parlar del cant líric. Què és això del cant líric? Perquè és una etiqueta un poquet complexa. A vegades pel carrer es diu bueno, és cantant d'òpera. Ojo, perquè cantant d'òpera sols és una part de tota la professió. El cant líric en realitat és una manera, és una tècnica vocal, com poden haver tantes altres tècniques vocals, i és una manera d'expressar-se. Fonamentalment es va crear i va sorgir en una època en què ni l'electricitat existia. És a dir, que això dels micròfons era impossible. I era un cant pensat per espais molt grans. Què significa això? Que clar, que un mateix és el que té que traure el volum de la veu. És una tècnica on tens que sonar molt i realment es reconeix en seguida, perquè és molt diferent a altres tipus de vocalitats més planes, tipus música melòdica o música popular. Per exemple, la diferència l'aneu a notar en seguida. Si jo faig una vocalització, diguem, en una veu
plana, en una veu normal, sonaria algo així. En líric, la distinció és aquesta. És molt fàcil de reconèixer. Té més volum perquè està pensat per a que això no està. Val? Aleshores, en tot això es basa el cant líric. L'òpera sols és una part del cant líric. Val? Anem a parlar un poquet què és tot això del cant líric. Anem a desplegar-ho. Bueno, jo de moment demane disculpes perquè sóc fatal per a la informàtica. Si algo falla, tenim ahí a Emili, que és un crac de tot això. Aleshores, ahí he fet un resum dels gèneres en els que més o menys es desplega el cant líric. Tenim òpera i sarsuela. L'òpera i la sarsuela són música escènica, és a dir, és representada. El cantant es converteix en un personatge, no sols cantar, sinó hi ha que actuar. Per tant, anem caracteritzats. Ojo, mai dir que anem disfressats. Disfressat és el que te fiques per a carnestoltes o per a passar un rato divertit. Caracteritzat és el que fan els actors, que tenen un treball escènic i que tenen que anar com un personatge. Val? Molta gent no sabrà què és la sarsuela. Algú ho sap? Vale. Anem a descobrir-ho. És molt important. La sarsuela és un gènere vocal, escènic, espanyol. És a dir, és algo únic i és molt nostre. I podria resumir-se a que és com una òpera, però en espanyol, però amb diàlegs parlats. Per tant, el cantant ha de ser molt bon actor, perquè si canta molt bé, però quan arriba a la part parlada no sap què fer, imagineu-se, no? Aleshores, vos convido a que descobriu què és la sarsuela, perquè, a part de que és nostra i hem de saber-ho, és molt, però que molt, molt bonica. Val? Aleshores, vegeu, esta soc jo, la que va de roig, que se veu un poc malament, però la que està ahí en terra, soc jo caracteritzada per a cantar una òpera. Molt diferent a la segona foto, que fica música de cambra, que estic jo sola amb un pianista. La música de cambra és molt diferent a l'òpera. En l'òpera tenim que hi ha una orquestra, hi ha ballets a vegades, hi ha figurants. Què són els figurants? Són com els extras de la pel·li. Nosaltres estem cantant i actuant, però hi ha gent que està com complementant l'escena, com en les pel·lícules. També hi ha el vestuari, il·luminació, és algo molt grandiós. Val? Per cert, no sé si ho sabeu, però en València tenim una de les millors òperes de tota Europa per la seva qualitat de músics i de cantants, el Palau de les Arts de València, ahir en la ciutat de les Arts. I fan activitats que a vegades és anar a descobrir l'òpera per dins. Si si feu la ruta aquesta, aneu a al·lucinar perquè, en sèrio, l'òpera és un món molt, molt, molt fascinant i és molt barat anar, així que vos convido a anar. Vale? I com deien, la música de cambra és molt diferent. És música per a una sala més xicoteta. És per a fer alguna cosa més íntim. Les sales no són tan grans. Així a Montserrat, no sé si ho sabeu, n'hi ha un festival importantíssim de música de cambra que enguany ha fet el 40 aniversari, val? I és referència per a molts festivals de música de cambra. Els fa en juliol tots els anys a la plaça de l'Església i per favor aneu perquè és gratuït i fan concerts molt però que molt bonics. Val? Són per a, en el cas de la veu, veu i piano, veu i arpa, algo així, algo íntim. I després tenim el gènere sinfònic, que si vegeu estic jo però rodejada d'una orquestra. Ja no és això de l'òpera que està l'orquestra baix i els cantants estem dalt actuant, sinó que és música no escènica, és a dir, ja no faig un personatge i és simplement una obra per a, en aquest cas, soprano i orquestra. Anem a veure un poquet més desglossat, val? I ara que serà un vídeo, crec que ho aneu a entendre millor. El primer vídeo que anem a veure és una escena d'òpera. Estic jo en el vídeo junt a uns companys. Espereu un momentet perquè li costa un poc de reaccionar al meu ordinador. Realment igual necessita l'ajuda d'Emili, perquè està el vídeo ja sí funcionant, però ahir no. No sé si és perquè va un poc més lent.
o perquè he de compartir la pantalla? El vídeo el tinc a banda, efectivament. Sí. ¿M'ajudes? El vídeo està fora, sí. Està ahí, sí. El primer, sí. Un momentet. Veus, jo ja vos havia avisat de que els fallos tècnics anaven a estar. Ara sí que es veu. El primer, exacte. Aquesta òpera s'anomena Amelia al ballo. Val? Jo soc aquesta de rosa i el que anem a veure és la primera escena de l'òpera i vull que es fixeu sobretot en que jo no sóc jo sóc una altra dona que res que veure i que estic vestida d'altre personatge. En este cas estic vestint-me per anar a una festa, per anar a un ball. Com vegeu, l'orquestra no es veu, està en el fosso, perquè en l'òpera sols s'interessa que sona i que no es veja. Per exemple, si passem a altra escena de l'òpera, veurem que ja duc altra roba, inclús que tinc escenes que per a un actor són complicadetes. Com vegeu, n'hi ha que ser bon actor, Aleshores, ara anem a veure algo superdiferent, que és aquesta música de cambra que anomenàvem abans. Veureu que l'escenari és completament diferent, la música i el clima que se crea és completament diferent. Sabeu dir-me quin instrument és el que està tocant? Molt bé. Com vegeu, així ja no estic fent un personatge, sols estic fent música de cambra. Com vegeu, no té res que veure una cosa en l'altra. I ara us vaig ensenyar un vídeo que és aquesta música sinfònica que dèiem, que no és música íntima, perquè ara veureu que gran és l'escenari, quant de públic n'hi ha, molt diferent a aquesta sala que era més xicoteta, però el cantant està literalment clavat enmig de l'orquestra. Aneu a veure que és prou impressionant. Vaig a traslladar-me un poquet este moment. Vegeu que l'orquestra ja no està en el fosso, sinó que al ser una obra sinfònica és la protagonista, l'orquestra, i està en l'escenari i el cantant està amb ella.
com vegeu, duc partitura. Per què duc partitura? Perquè ja no és música escènica i quan és una obra sinfònica el cantant és com un instrumentista més de l'orquestra, val? I l'òpera és molt diferent perquè tens que tindre-ho tot així de memòria. Vegeu que l'auditori ja és molt gran. Aquest és l'auditori nacional, bueno, d'Espanya, el que està en Madrid. I, bueno, estos aforos ja no es poden fer de moment, però realment impressiona veure tanta gent i cantar per a tanta gent. És molt, molt, molt impressionant. Ara enteneu un poc el que deia. Imagineu-se aquest gran auditori, hi havia 100 persones de cor, que per cert no s'han vist però estan així. Estan així. Jo soc aquesta petita d'ací. Què passa? Si tu no tens volum en la veu i no treballes per a projectar la veu en aquesta tècnica vocal que havia comentat, impossible. I tampoc es pot cantar en micro perquè no està pensada aquesta música per a això. Aleshores, que avui se n'aneu la idea de que jo no soc cantant d'òpera, jo soc cantant lírica i faig molt més altres coses i és molt interessant perquè mai t'avorrixes, mai fas el mateix sempre. Anem a seguir a veure si sóc capaç d'anar ara a la presentació i si no te tindré que tornar a cridar, Emili, a veure si es veu. Ah, sí, mira. Aleshores, anem a parlar un momentet. Antes de que se fique la pantalla i ja ho pugueu llegir, jo volia preguntar-vos. Vosaltres sabeu que hi ha diferents tipus de veu, no? Perquè, clar, la veu és com el físic. Uno no l'escollix. Tu, si vols estudiar un instrument, dius, ai, mira, a mi m'agrada més el piano que el violí o el clarinet m'agrada més que jo què sé. Però la veu és la que tenim. I realment no pots forçar-la a ser altra cosa, és com el físic. Bueno, el físic ara te pots operar d'algunes coses, però la veu ni tan... és que no se pot. Entonces, amb la veu que tu tens has de treballar, val? I jo volia preguntar-vos, i què fa que la veu que tenim siga la que tenim? Aquestes dues cordes vocals, les cordes vocals, que poden ser més grossetes, més finetes, més llargues, més curtes. I després, la nostra caixa de ressonància, que és el cap. Segons com tinguem la mandíbula, els ossos, fa que la veu siga d'un timbre o d'un altre. És molt curiós. Aleshores, realment hi ha una classificació vocal que existeix, però jo vos dic que cada veu al final és diferent, com cada persona som diferents, no? No n'hi ha l'alt, el baixet, el que és flaquet, el que és més corpulent. Però al final... això és molt esquemàtic, cada un són diferents, no? Cada un tenim un cos, una cara superdiferents. La veu és igual, ¿vale? Però bueno, com hi ha classificacions vocals, sabeu alguna classificació vocal? Per exemple, jo què soc? Cantant general. Molt bé, soprano. I me podríeu dir algun tipus de veu més, a part de soprano? Soprano és la més, jo crec. I si vos dic tenor, vos sona? Tenor, molt bé. Algo més? Barítono, contraalt, vale, mezzosoprano, más o menos, no? Val, vos conte. Anem a parlar d'això. Moltes voltes a mi m'han dit, tu que eres tenor? I jo dic, ai, per favor, com me poden dir que sóc tenor? Això n'hi ha que tindreu clar, val? Igual que jo què sé. Coses molt, molt importants i molt bàsiques. Aleshores, així està el quadre. A veure si es veu. Exacte. Es veu bé? On tenim, a grandes rasgos, perquè repetís
que veu n'hi ha tantes com persones, a grandes rasgos, espera que sí, no sé si se veu ara. Ara sí. Que fica les veus humanes. Ahí tenim un apartat que fica veus blanques. Sabeu què són les veus blanques, no? Pues són les veus de xiquet, de xiqueta. ¿Vale? A tots els xics que n'hi ha en la sala, vos ha canviat ja la veu a tots? És que esteu en l'edat, pues mireu, a alguns li s'haurà canviat un poc, a altres gens, això a cada persona vegueu és diferent. Quan vos canvie, deixareu de ser veus blanques a poc a ser ja veu d'adult. I quan sigueu veus adults ja es repartireu en aquesta classificació. Val? Una cosa important, tots som algo, No soc jo soprano perquè cante molt bé, no. És a dir, la classificació vocal no t'està dient si eres millor cantant o menor cantant. És com dir, eres moreno, rubio, alto, baix, m'enteneu? És que a vegades diuen, és que tu eres soprano, és que cantes molt bé. I, bueno, si fora contralt, també podria cantar molt bé, que a vegades es confon, ojo. Aleshores, tenim que les veus femenines, la més aguda, la més alta, és la soprano, ¿vale? Després, la veu que està un poc a cavall de lo agut i lo greu, la central és mezzosoprano, i la veu més greu és contralt, ¿val? I en les veus masculines tenim 4 en vegada de 3, ¿val? Tenim una veu que fica molt agut, que fica contratenor. Ara això després ho veurem en un vídeo. Aneu a al·lucinar en la veu de contratenor. I després tenim 3 més. El tenor, a veure, tots sabeu qui és Pavarotti? Qui no sàpiga qui és Pavarotti, ara mateix, quan arribi a casa, que se fique en YouTube Pavarotti, per favor. Perquè és imprescindible que sapigueu qui és Pavarotti. Pavarotti és el tenor més famós de la història de la música, val? I després, en la veu mitjana aquesta, que no és ni tan aguda ni tan greu, tenim el baríton i, per últim, el baix. Baix sí que vos sona, no? Sí? Vale. Anem a fer una cosa. Anem a veure un vídeo molt curtiu que hi ha 1, 2, 3, 4, 5, crec que hi ixen 4 cantants, o 6. Ai, espera, este vídeo no és. 6 cantants. I aneu a veure aquestes diferències vocals que acabe d'explicar, les aneu a veure en el vídeo. O no, les aneu a sentir, perquè és un MP3, no un MP4. Ah, no, és un vídeo. Vale, doncs un momentet. I més fort. Fiqueu, com no n'hi ha res que veure, fiqueu atenció a l'oït, jo vos vaig dient. Este és el baix. Veieu que és molt greu i molt profunda la veu? Este és el baríton. Ja no és tan. Este és el tenor. Veieu que va canviant el color i el registre? Molt bé. Què cregueu que és això? I està? Esta és la soprano, Ho teniu clar. Pues n'hi ha una... Vos ha enganyat... Mira, m'ha encantat que no se vera. La primera veu de xica que heu escoltat no era una xica. És un contratenor. Val? Ara quan arribeu a casa en YouTube fiqueu contratenor i no se ho aneu a poder creure perquè aneu a escoltar el que cregueu que és una xica, però va ser un xic. És a dir, són xics que tenen la veu molt aguda. Val? En música moderna, per als que escolteu pop, per exemple, Mika, Bruno Mars, inclús Michael Jackson, podrien tindre el registre quasi de contratenor. Sols que quan canten música moderna pareix altra cosa, però és aquest registre, val? Vale, i ara si vos diguera, pues dins de cada veu, dins de cada soprano, tenor, dins de cada tipologia hi ha subtipologies, val? Que no vaig a ficar-me a parlar molt d'això perquè és un rotllo de llarg, però vull que vegeu un momentet això per a que entengueu. Mireu, soprano de
soprano ligera, soprano lírica, soprano lírico-ligera, soprano lírico-spinto, soprano sorbet, soprano dramàtica de locoratura, etc, etc, etc. És a dir, com les veus són tan diferents, realment existeixen moltíssims subgrups. És a dir, que jo puc cantar tots els papers de soprano que existeixen, ja m'agradaria a mi. Hi ha moltíssima literatura musical, moltíssim repertori. Teniu en compte que des d'anys on no hi havia electricitat ja s'estava escrivint música per al cant líric, així és que imagineu-se per a tots els tipus de veus que han arribat a escriure. Vale? I ara volia acabar la sessió parlant un poquet de la rutina meua de la vida com a cantant, val? Que ho he desglossat en 3 coses. Un poc què necessita un cantant. He ficat idiomes. N'hi ha un treball molt intel·lectual. Mireu, el repertori líric està escrit essencialment en italià, en alemany i en francès. Però, a més, n'hi ha òperes russes, jo canta cançons portugueses, polaques, o sigui, n'hi ha que estar en constant aprenentatge de la fonètica dels idiomes. Vale? Jo no sé parlar tots aquests idiomes, però sí que tinc nocions de com poder defendre'm en la pronunciació. Vale? O sigui, que hi ha un treball molt de, diríem, empollar. I empollar també tots els papers de memòria. Tot va de memòria, o sigui, imagineu-se. Se m'ha oblidat dur-vos una partitura d'òpera perquè volia que vos la passareu i la vereu. I se m'ha oblidat amb totes les presses, però és una cosa aixina, de gorda. I tot això n'hi ha que tindreu, o sigui, que n'hi ha un treball intel·lectual. Entrenament vocal. Això és una captura de pantalla que he fet un poc cutre, perquè no se me du molt bé això. Vídeos que jo me faig estudiant. Si veieu, són vídeos, veu? I estic ahí estudiant. Tots els dies n'hi ha que estar estudiant, gravant-se, escoltant-se, perfeccionant el paper que te toca cantar o el recital que tingues que cantar. I això és com algo molt físic. Imagineu-se que un esportista no entrenarà tots els dies. La musculatura no li aniria. Pues això, esta musculatura tampoc va si no entrenes dia a dia. I per últim he ficat interpretació. Fixeu-se que així estic interpretant un personatge que és un xic. És a dir, la veu és de soprano, però el meu personatge era un xic de la vostra edat, molt xuganer, i me van tindre que aprendre com caminava un xic, com s'expressava un xic, aixina, no sé què, durant mesos i mesos d'entrenament. És a dir, que cada vegada que comences un personatge, tens que canviar el xip perquè cada vegada eres una persona diferent amb la seva història i tens que ser convincent, no? Aleshores, aquestes 3 parts són les que més o menys aunen tot el que volia dir. I res, vull que acabar fique veritats i mites del cant. Vale? Això és curiós, però realment vos ho vull contar perquè jo vull que sigueu en un futur una societat que entenga un poquet més què és això del cant líric i que no passe com a mi, que a mi pel carrer me diuen per a ser tan flaqueta tens molta veu. I jo dic, ui, i això què té que veure? Això és un mite que és mentira, és a dir, no el que és més corpulent té més veu i el que és més flaquet té menys veu, val? No té res que veure, se trata de tindre una bona tècnica vocal. Després, et dediques a ser cantant? Però vius d'això? Sí, vius d'això. Imagineu-se que jo vaig pel carrer i li dic, i tu què eres? Doncs jo soc, no sé, mestre. I dic, però vius d'això? No seria una pregunta un poc maleducada? Doncs jo aquesta pregunta la rep tots els dies. Ojo, que això és una carrera i si he estudiat i tal, és a dir, és molt important que s'entenga i es respecte, val? Vosaltres que aneu a construir, sereu els futurs ciutadans, per favor, entengueu que això no és normal, jo no ho veig normal. Tercera qüestió, et dediques a ser cantant. I què s'estudia ahir? Doncs 14 anys de carrera. 14 anys de carrera. Val? Són altres de les preguntes que a mi tampoc se m'ocorriria fer i que esta xerrada d'avui no espera que sigueu cantants. Bueno, igual hi ha algun cantant d'ací, qui sap, ojalà. Però no espera d'això, espera que entengueu un poc de què va este món. Què més? Et dediques a ser cantant i on cantes? Estàs molt curiosa. Doncs cante on tinga que cantar. És a dir, nosaltres no tenim treballs fixos, com vegeu en cada jo que estic en un moment, no? en una ciutat, en un auditori. Jo vaig on hi ha que fer un concert determinat. És una carrera on es viatja molt.
No pots beure aigua freda? Pues depèn. Però esta última pregunta és per a contar-vos que sí que realment un cantant s'ha de cuidar molt i ha de fer una vida tranquil·la, no fumar, no beure alcohol, cuidar-se molt, no parlar molt, perquè, clar, té que estar en forma tot el rato. I com ja m'he enrotllat molt, ja acabi així i moltes gràcies. Moltes gràcies, Belén. Un plaer tindre-la així. I, bueno, nosaltres tenim unes preguntes perquè ara el treball consisteix en fer una biografia teua, un poc de tot allò que has dit, i volen saber algunes coses per a completar aquesta biografia. Abans de que ells pregunten, jo vaig a ser jo el primer en preguntar. Més que preguntar, demanar-te una xicoteta explicació. En les meves classes sempre les començo escoltant música i jo les poso l'obra de la setmana. Cada setmana la canviem. Si tenim 2 classes a la setmana, aquestes 2 classes s'escolta la mateixa peça. Són peces curtes que duren 5 minuts, 4. Bé, aquestes obres que escolten, això no va per examen ni per a res. És simplement per el fet d'escoltar música. No han de fer res més que escoltar. Poden tancar els ulls, poden mirar per la finestra, poden fer un dibuix i cada un li serveix aquest moment com a moment reflexiu per a pensar. Cada un pensa el que vol, el que la música li puga fer pensar i ningú li pregunta després el que han pensat. És una cosa íntima de cada un i quan s'acaba la peça comencem la classe. M'agradaria que tu, com a professional de la música, li contares lo important que és el llenguatge musical com a transmissor, bàsicament, d'emocions. Exactament, o sigui, mireu, jo ho vaig a resumir amb la meva experiència. La meva experiència és que quan jo tinc un xicote disgust o grandot, o m'ha passat alguna cosa, o estic molt trista, o estic molt cansada, o estic molt contenta, dona igual quin és el sentiment, i em toca anar a un assaig que qualsevol diria, ai, tinc que anar a treballar, no? I estic disgustat, tinc que anar a treballar, no m'apeteix. Pues per això dia abans lo de la vocació, perquè jo quan començo un assaig, no sé com explicar-ho, però tinc com una porta que jo obric i entro en un món que està la música. I la música a mi el que me du és a equilibrar-me, a equilibrar la tristesa, a equilibrar l'estrès, a equilibrar el disgust que hagi pogut tindre, i és algo que de veres que vos promet que no puc explicar-ho ja millor. És a dir, és sols algo que té la música i que no té altra cosa. És una disciplina que te du a eixa porta que és com una altra dimensió i que tots mos ha passat, a tots. En alguna ocasió d'escoltar una cançó i que sentes algo que dius, ostres, no sé què m'ha passat, però que passada, no? I en això resumiria que per a lo que jo estic contant no fa falta ser professional, sols fa falta entendre que això és aixina i que gastar la música per entrar en eixa porteta que dic jo i per a trobar-nos millor també, per a ser millors en el món, crec que és sobretot el més bonic d'ella. Bueno, pues moltes gràcies per aquesta reflexió i ara sí que anem a començar a fer les preguntes que tenim. La primera és molt fàcil, però ja se la saben, per tant, que és a posar el teu nom. Fem la segona, Hugo. Val, a veure, va. Ja no, sí, vaig a dir-la, encara que me dona un poc de vergonya. Bueno, no cal que digues l'any, en que digues l'època de l'any suficient. No, l'1 d'agost de 1991. No sóc tan major, És que com tenim que fer aquest treball biogràfic, sí, està pues clar. Entonces ara són algunes preguntes un poquet més personals. Bé, li preguntem més? la tercera. Abel. Pues vaig néixer a Real.
Ja no visc allí, però bueno, vaig totes les setmanes i a més soc meitat de Montserrat, perquè el meu iaio era de Montserrat. Sí, 1 del 8 de 1991. Vale, ¿la tercera o la cuarta ya? Quarta. Cuarta. Denís. On estudies música? Pues dels 4 anys que mon pare, que també és músic, me va comprar un violí xicotet i vaig començar amb ell a estudiar música, violí concretament, i gràcies a ell soc músic. Vale, ¿la teniu apuntada? Vale, Nayara. Toques algun instrument? Pues el violí. El violí, tinc la carrera també de violí i, bueno, un cantant, no ho he comentat, però com no té les notes així, sinó que ha de buscar-les d'una referència, els cantants treballem molt amb el piano. Jo no sóc pianista ni sé tocar molt bé el piano, però sí que és cert que més o menys per a poder cantar necessites poder tindre un poquet de nocions, o sigui que un poquet del piano. Has cantat música rock o només cantes música clàssica? Jo actualment sols, diguem, en la vida professional, sols cante música clàssica. Això no vol dir que de joveneta a mi el que m'agradava també era molt cantar pop i recorde que anava molt a un local que hi ha a Montserrat que es diu Ficus i jo feia els meus karaokes de tota la música. Us vaig a cantar un trosset en modern, que no sóc gran cantant de música moderna, però per a que vegeu després la diferència del tipus de cant. Ho faig sense micròfon també. Penseu que no té res que veure, és com si fos altra persona. Sols estic gastant altra musculatura. Que bé. Abraham. Quin és el teu referent operístic espanyol? Tinc molts, però bueno, alguns de vosaltres segur que conegueu, crec que la soprano més mediàtica espanyola, que és Ainhoa Arteta, perquè eix molt en televisió. Ella és boníssima cantant, també té molta gràcia per eixir en televisió i fer altres coses, però no deixeu d'escoltar-la perquè és molt bona. I també Ainhoa Arteta. I sé molts programes, en Masterchef, Celebrity i moltes coses més. En Prodigios. En televisió espanyola és molt, però bueno, a mi m'agrada molt també Nancy Fabiola Herrera, que és una mezzosoprano canària, i m'agrada moltíssim com canta. Eixe és un bon referent per a mi. Els teniu els dos ja? Què vos falta? El segon. El nom. Nancy, escrit Nancy, Fabiola, amb B alta, Herrera, amb H. Herrera, el segon cognom. Bueno, Nancy Fabiola serà el... Sí, jo crec que Fabiola és el nom també. Nancy Fabiola de nom Herrera i és el Herrera cognom. de cognom. Val, queda alguna pregunta? Vale, algú té alguna pregunta més que vulgui fer? Abraham, tu tens una pregunta més que fer-li? Vinga. A tu què t'ha motivat a ser cantant òpera o a tocar instrument? Pues com he dit, el violí, mon pare. O sigui, jo vinc d'una família de músics, mon pare, m'abuelo, el meu germà, i la meva família, quan tu naixes en una família de músics, és que la música està ja, no des de que comences a tocar l'instrument, sinó des d'abans. I el cant sí que és algo meu, és algo de dins. Jo sempre he cantat, sempre he cantat. Clar, no cantava òpera, cantava el que jo abans de parlar ja cantava. Aleshores, crec que mai he decidit cantar perquè no és algo que he decidit, és algo que soc i és com el color del meu pentinat. No és algo que he decidit, no? Per això deia antes la vocació. Bé, a veure... Eider, tens una pregunta? Que quan estàs tu cantant en un escenari te poses molt nerviosa quan veus molt de gent? Sí, clar. És a dir, i a més és una pregunta que li vaig fer a una cantant molt experimentada, boníssima, li vaig dir, Aixina, li vaig dir, i tu te segueixes ficant nerviosa? I em va dir, clar.
Això mai va passar perquè cantar és un acte que estàs fent públic, estàs sol, estàs com nuet. I n'hi ha una cosa que es genera, que és l'adrenalina, que també li passa als esportistes, que està ahí. És una cosa que es genera dins del cos. Val? Altra cosa és la por escènica. Jo això no tinc por escènica. És a dir, por escènica és que tens nervis però no eres capaç de controlar-los i et bloqueges. Afortunadament, els nervis estan i han d'estar, però el disfrutar és més important i pesa més que estar nerviós, i aleshores estàs nerviós els primers moments i després ja et relaxes i disfrutes. Abans de... És que anirem tallant perquè a més en seguida hem d'anar cap allà i ara s'anem a fer una foto també així i bueno, però antes d'això jo vos volia, un moment, que vos volia comentar una cosa i antes de fer-li jo una, crec que serà l'última pregunta que li fem a Belén, però quan una persona viu tan intensament la seva professió i tal com ha contat Belén, que és una professió que li naix i que ha anat a per ella des del moment que va notar que eixa era el seu objectiu, ha anat a 100% a per ell, n'hi ha una pregunta que a mi m'agrada fer i que en tots els àmbits seria convenient també que la tingueu sempre al cap per preguntar als vostres professors, entrenadors, mestres o inclús qualsevol professió. La vaig a fer en castellà perquè pareix que és un poc més típica. ¿Un cantant nace o se hace? És difícil, sí, la pregunta. Jo crec que jo tinc molts alumnes, perquè també m'agrada la pedagogia, i rep a molts alumnes que li encanta cantar i que a priori dius, sí, t'encanta, però les condicions, a lo millor el talent, no el veig al 100%. Però ojo que amb el bon treball, amb la pràctica i l'entrenament i la constància, de repente peguen un bot enorme i dius, ostres, estava equivocada. És a dir, cada un tenim un ritme de vida, un ritme d'evolució, un ritme d'aprenentatge. I no hi ha mai que subestimar a d'algú per el primer moment de conèixer-lo, perquè no sabem què diamant hi ha darrere d'això. Ojo, amb el treball. Soles amb la voluntat no es fa res. Tot amb el treball és possible, però al final és un component, una suma de moltes coses. Tens ganes de treballar, tens el talent, tens la disposició i d'aquest còctel poden eixir coses meravelloses. És que jo estic segur que així n'hi haurà gent que amaga un talent igual tots. Jo crec que cada un de nosaltres tenim un talent, però com diu Belén, n'hi ha que treballar-lo. I hem de buscar el nostre talent que se'ns dona bé i que ens agrada i anar a per ell. I d'aquesta forma aconseguir els objectius en la vida i ser feliç i fer realment el que t'agrada. Per això la pregunta, ¿nace o se hace? Pues qualsevol artista, pues, per una part que tindré una part de naixement, però per una altra part se té que fer, se té que treballar. Val? Bé, pues, va, última pregunta. No, ja no. Realment, amb el bon treball tècnic de la veu, cada vegada més estic moltes hores cantant o estic moltes hores parlant, que també cansa molt la veu, i ja aguante. Això no era així fa 10 anys. Fa 10 anys recorde que em ficava afònica moltes més vegades perquè el control tècnic no era el mateix. Per això la seguretat cantant tampoc era la mateixa, era molt pitjor. Jo venia a un concert i ja pensava, estaré afònica? No, jo ara ve un concert i no me plantejo si estaré afònica, sé que no vaig estar, no? Ojo, a no ser que tinga una malaltia o hagi tingut grip o una cosa així, no? Però és algo que va millorant aquest aspecte amb el treball tècnic. Bueno, pues moltes gràcies i des de l'institut, bueno, pues donar-te, evidentment, un abraç molt fort, ja que no podem abraçar-se, però que t'ho agraïm i tenim un detallet per a tu que t'entrega Pilar. Moltes gràcies. Bueno. Que emoció, moltes gràcies. No, un plaer per a nosaltres. Bé, ara anem
no cal que s'alceu. Ara Belén se posa així d'esquena a vosaltres. Jo vos faig un poc la foto panoràmica de tots. Bueno, a les 12:40 comença l'altra classe. Sí. Ara. Val, bueno, jo sóc molt pesada, perdoneu. Ja sé que se'n voleu anar. Però això de fer una xerrada de com cantar i què és cantar i tal, i no cantar al final me pareix que no. Així que si vos pareix, vaig a cantar-vos és una ària d'òpera. Una ària és com una cançó, però és com se li anomena a la cançó en òpera perquè, en fi, ja vos contaré més avant. Val? I és molt famosa, segur que alguns la conegueu. Val? Es diu O mio babino caro. Necessitaré igual l'ajuda de mi, perquè, clar, avui no tenim una orquestra així, així és que he buscat una base per a jo poder cantar. Això sí que és un luxe, escoltar a Belén en esta cançó, que és una obra d'art fantàstica. Disfruteu.